M'agrada passejar amb tu. M'agrada passejar amb tu. Pel parc, vora el rierol, contemplar els arbres nus, el llit de fulles seques als nostres peus. Fa fred. Caminem lentament, ben abrigats. Recordem detalls de la nostra infantesa que ens evoca la presència d'unes merles entre el fullatge, el vol del parpar de les tórtores. M'agrada callar, observar els teus gestos i em puc fondre quan em mires així, amb aquests ulls que et parlen. És abracem, fugaçment, absent del món, en comunió amb un bocí de naturalesa a la ciutat. Tendrament ens comprenem, tèbiament ens desitgem, però no hi ha pressa. Hi ha abraçades que tenen l'agradable sabor de la glòria. Dolça Aurora, tinc una rosella per a tu, fada dels silencis. Espere desesperadament la calma dels teus besos. He comprès que el temps no cura les misèries, que sóc teu i en ser teu.